Anem a veure alguns tips que us ensenyaré i que vosaltres heu d'ensenyar després amb els alumnes per tenir i perdre la por a sortir a escena. El primer, el públic no sap el discurs. Per tant, ens hem de sentir còmodes. Ens hem de sentir còmodes i hem de tenir... perdem la por directament. Si no saben el que vull comunicar, per què m'he d'estressar? El següent, aprofitem el llenguatge corporal. Les mans, les mirades, el to de veu, mirem a l'audiència aquí, allà, allà. Si aquest punt de mirar a un lloc i a un altre i a un altre, per què ho faig? Perquè així jo estic pendent de tot l'auditori. Si mirem a una persona, com ara aquell que està dormint, doncs canvio i miro a una altra. Perquè si miro a una persona que està dormint o està avorrida, no sé què, això em condiciona el meu discurs, el meu llenguatge corporal. Si jo estic fent una explicació i dic que aquesta tarda el que farem serà algo molt important, paro i doncs què és el que farem? Doncs comunicar. O sigui, el silenci és un bon aliat. Molts equips surten a escena i el que fan és bla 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 bla, i sobretot amb els nervis, què passa? Que encara parlem més ràpid i vocalitzem pitjor. Vale? Un altre, recordeu ensenyar el prototip, o sigui, ensenyeu algo a l'audiència i sobretot dieu que allò ha estat validat per tants usuaris. Amb això guanyeu credibilitat. Vale? Això guanyeu credibilitat, i si hi ha una audiència d'inversors, diuen, ah, vale, entre un equip que em diu que ha validat el seu prototip i que ha tingut una acceptació del 90% i un altre que no m'ha dit res de la validació, doncs apostaré pel primer. Vale? L'altre, i molt important, escriu el contingut i assaja una vegada, una altra, i una altra, i una altra. O sigui, quan dic escriu el contingut, és que si l'equip parlaran, les quatre persones de l'equip, cadascú ha de tenir el seu text après. Si hi ha un bloqueig, hem de fer cas a el que diu. El show ha de continuar. Això pot passar i ho he vist. Els equips assagen, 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 ensagem, fem tres ensajos, corregim, tres ensajos, i escena, el que sigui, surt, no li surt la primera i es queda en blanc. Sorprèn el públic amb un i una cosa més. I aquesta cosa més és la proposta de valor important. El que és potent. És gratuït, és per ajudar i salvar, és lo potent. Però ho dius com si no vingués a cuento. Fas aquesta parada i dius, ah, i una cosa més. Això ho podreu trobar a les botigues tal dia, tal dia, tal dia. I sobretot, aquesta. Sortiu, escena i gaudiu. És el vostre gran moment. És el que ens diuen a nosaltres quan sortim a casa. No dic, va, a disfrutar, a passar-lo bé.